Hola, feliç divendres i avui us vinc amb un tema dels que més treballo, tant al curs online com a les sessions individuals, i és com recuperar autoestima simplement utilitzant el desfer-te de les lluites internes que tens. Per què et vull parlar de les lluites internes? I, de fet, el post d'ahir que et parlava, que era el dia escolar per la pau i la no violència, justament et parlava d'aquests dos llops, no? D'aquesta llegenda que hi ha, és una llegenda dels indis Cherokee, no? Que et parla que hi ha dos llops, no? Que és un llop malvat, ple d'orgull, ple d'ira, de venjança, d'odi, i un altre més benèvol que està ple de pau, d'alegria, de serenitat, de calma, d'empatia, de respecte, i, i que aquest avi que li explica el conte al seu net, i el net li diu, d'acord, però si hi ha aquests llops dins de cada un de nosaltres i tenim aquestes lluites internes que consten d'un llop malvat i un llop benèvol, quin és el llop que guanya, no? I aquesta llegenda en Cherokee diu, doncs, aquell que tu alimentes. Què passa? Que tantes vegades no te n'adones de quin és el llop que estàs alimentant, no? Tantes vegades no ets conscient que amb les teves respostes o amb els teus diàlegs interns el que estàs fent és alimentant aquest llop que clama venjança, aquest llop orgullós que et vol defensar el seu a capa d'espasa, i això té una conseqüència terrible per la teva autoestima, perquè la teva autoestima no naix de circumstàncies externes, és a dir, no naix del que els altres opinin de tu o de com et veguin els altres, si no, no seria autoestima, és a dir, una autoestima des de fora, però, evidentment, quan construïm l'autoestima des de fora, des d'aquests criteris externs, la nostra autoestima és molt precària, és molt dèbil. A la que reps una crítica, l'autoestima es desmunta, no? Llavors, és un perill perquè, evidentment, que tenim etapes de la nostra vida en què és molt important la validació, sobretot a l'adolescència, no? És aquella època en què la importància i la validació és superimportant, però quan superes aquesta etapa i segueixes encara esclava de la validació externa, la teva autoestima, la teva autoconfiança, la teva valoració i, evidentment, la teva pau interior són molt dèbils, no tenen força, perquè no estàs connectant amb elles des de dins teu, sinó estàs rebent els inputs des de fora. I tu també estàs jutjant o catalogant que aquests inputs són bons o dolents. Ja saps que lo de fora al final és neutre i és com tu ho vius, com tu ho interpretes, com et relaciones amb aquestes informacions. Així que avui et recomanava un dels meus llibres preferits, que el tinc per aquí. Si no el tens, compra't-el. És Dejar ir el camino de la liberación, del Dr. David R. Hawkins. Jo el tinc mega subratllat i sempre que em perdo amb algun tema, necessito recordar la seva visió, vaig al llibre, busco i descobreixo, no? I tornar al meu centre, no? Perquè al final jo crec que l'equilibri neix d'aquí, no? De cada vegada que perds l'equilibri, cada vegada que et desvies de la teva senda, tornes cap al mig, no? Jo el segueixo perdent, evidentment no soc una il·luminada, però cada vegada que perds aquest centre, doncs és una oportunitat per descobrir una part de tu que no està alineada, una part de tu que està en lluita i que és justament d'aquestes lluites que et vull parlar avui, no? D'aquestes lluites inconscients que tenim a dins. Doncs el senyor David R. Hawkins el que ens explica és que l'autoestima és aquesta consciència interna del veritable valor. I és la consciència interna, és a dir, és allò que, no només allò que opines o que la teva ment pensa de tu, sinó aquell veritable sentiment, aquella sensació de certesa, aquella consciència interna de que vals. I aquí no val, jo crec que valc, no? I jo dic que valc, perquè és molt fàcil saber si estàs alineada amb aquesta creença, si aquesta creença és profunda o si és una opinió superficial. I qui ens ho revela? Doncs el cos. És que el cos té aquest poder
no només d'autoequilibrar-te, és a dir, no només de mostrar-te el camí per tornar al teu centre i portar-te cap a ell, sinó també de mostrar-te què hi ha ara, en el moment present. És a dir, la teva ment, sempre et dic, que et confon. La ment opina i se'n va cap a una banda i se'n va cap a l'altra, se'n va al passat i se'n va al futur i està tot el dia amunt i avall, però el teu cos sempre està aquí i a l'ara i el teu cos, per mi, és l'ancla més directa si el que vols és baixar al moment present. Pots baixar a la terra, que es diu, o baixar a l'instant a través del cos, a través de la sensació, a través de deixar de sentir el que sents. I aquest deixar de sentir el que sents és el que també et pot fer desviar si et deixes sentir el que sents i tu vols carregar o ho vols jutjar o ho catalogues d'inapropiat. Què vol dir això? Segur que t'ha passat i que dius, ostres, mira, amb la vida que porto, tinc una casa, tinc una feina, tinc una parella que ens estimem, tinc uns fills, o visc en una zona que està força bé, és confortable, i dius, hauria d'estar contenta. És que així de vegades m'ho dieu en consulta. És que hauria d'estar contenta i no estic contenta. I llavors jo m'enfado perquè no estic contenta, perquè hauria d'estar contenta. Llavors, aquí tenim una lluita. Sempre que jo estic sentint alguna cosa i em nego a sentir això, el que estic fent és abarallant-me amb aquesta part de mi que s'està manifestant. No? I ho fem de manera inconscient, evidentment. Sempre, des de petits, ens han dit com ens havíem de sentir. No? Directament, si tenies calor i comences a treure roba, venia ta mare i te deia vinga, tapa't, no? Que fa fred, que et constiparàs. I tu, allí morint-te de calor. Llavors és quan comencem a perdre la sensació o la certesa de que el que sentim és legítim, de que ho puc sentir, de que és bo, i dic bo entre cometes, m'agrada més la paraula legítim, no? Perquè tens dret a sentir el que sents. I cada vegada que sentint el que sents et poses a lluitar contra el que sents, t'estàs dient a tu, i dic t'estàs dient a tu perquè aquí estàs lluitant directament amb tu, t'estàs dient no puc sentir això, o això que sento no té valor i necessito rebutjar-ho. Hauria de sentir-me d'una altra manera. Cada vegada que xoquem amb una part de nosaltres amb la que diem això no hauria de ser així, hauria de ser d'una altra manera i m'enfado perquè és així, cada vegada que fas això estàs perdent la teva autoestima. Estàs perdent no només l'autoestima, sinó la confiança en tu. Com has de confiar en tu si al que sents li dius no, això no és correcte, t'estàs equivocant, hauries de sentir una altra cosa. Evidentment, no? Jo ho exagero, però és perquè veguis d'una manera més clara que aquestes lluites internes, al final, el que fan és matxacar-nos a nosaltres, no? I clar, què passa? Que volem pau interior i volem serenitat i volem viure tranquil·les i volem relaxar-nos perquè tenim unes tensions musculars brutals, però d'altra banda el nostre diàleg intern ens està parlant de tal com ets, no ets vàlida, tal com ets, no ets acceptable, hauries de ser d'una altra manera per ser acceptable. I és tot això, tota aquesta lluita, la que ens fa dilapidar la nostra autoestima. La nostra autoestima se'n va cap als terres més profuns, d'acord? Llavors, avui et parlava, al post d'avui, et parlava de l'orgull. I és que tantes vegades es confon l'orgull i segur que coneixes algú que a la mínima se sent ferit o ferida, a la mínima se rebota, a la mínima et porta la contrària i ja no estic parlant tant d'adolescents, si tens fills adolescents, que això és molt, molt clàssic, no? Però perquè estan en una època en què necessiten recuperar, o més que recuperar, necessiten trobar el seu lloc, no? Estan en una època en què tot el terra s'està movent, necessiten trobar el seu lloc. Però hi ha una persona adulta que necessita tant defensar el que pensa, el que creu, les seves normes, les seves idees, no té una autoestima forta, no té fortalesa interior. Justament
aquesta necessitat de defensar-te constantment, de què està parlant? Doncs d'una falta de seguretat. Si jo em sento segura amb mi mateixa, jo estic segura del meu valor perquè el sento intrínsecament, no necessito defensar-me de res, perquè no em sento atacada, d'acord? Això vol dir que no et pots sentir atacada? No, perquè justament és el que estava dient abans. No? Justament, si el que et passa és que, ostres, a escala mínima em sento atacada, a escala mínima em sento una persona molt vulnerable a les crítiques dels altres, a les opinions dels altres, em costa molt expressar el que penso o dur la contrària si estic pensant alguna cosa contrari. I justament, si et rebotes contra això, el que estem és carregant la nostra autoestima de nou. Així que no vull que t'ho prenguis com un no em puc sentir ferida per les opinions dels altres o no em puc sentir vulnerable o no puc tenir la necessitat de defensar-me perquè ens estaríem carregant l'autoestima. De nou, si no, més aviat, si te n'adones que ets molt vulnerable a les crítiques dels altres, a les opinions, a la teva imatge, no? Que estàs cuidant la teva imatge a tope però no perquè vulguis, no? De forma sana, autèntica, sinó perquè a veure què diran si no cuido la meva imatge. Això t'està parlant de justament la teva autoimatge, la teva autoestima i la teva autovaloració. Llavors, jo et proposo que t'ho prenguis com un exercici de descobriment. Sempre et dic, posa't el barret d'exploradora en lloc del mazo de jutgessa, perquè quan ens posem amb el posat de jutgessa, som fatals, no? Tenim una capacitat d'autocrítica i d'autoexigència nunca vistes i que probablement no li exigeixes a ningú més que a tu. I no et permet créixer, perquè en realitat estàs dient no soc vàlida tal com soc i hauria de canviar per ser vàlida, però mentrestant no soc vàlida. Llavors, et costa molt créixer, et costa molt guanyar l'autoestima des d'aquí. Perquè no tens energia, perquè una part de tu t'està matxacant, llavors costa molt. Per tant, si estàs en aquest impàs en què creus que ets el pitjor pel que sigui, perquè hauries d'haver fet alguna cosa que no has fet, perquè hauries de ser com diferent, pensa que això al final només són opinions de la teva ment, influïdes per tota aquesta societat i tot això que hi ha muntat i per l'educació, etc. I que l'autoestima des d'aquí, no sé, jo diria que no és possible construir-la. Potser sí. Jo crec que deu ser un camí molt complicat. I és molt més senzill identificar on estàs. I dius, d'acord, sí, me n'adono que el meu llenguatge intern està tot el dia jutjant o està en contra del que fa i del que penso, del que sento, i m'estic dient constantment no hauria de sentir-me així, m'hauria de sentir d'una altra manera, hauria d'estar contenta i no ho estic, hauria de ser feliç amb la vida que porto i no sóc feliç, hauria d'estar més tranquil·la o m'hauria de sentir segura o amb l'edat que tinc hauria de... Totes aquestes històries dels hauria de es tradueixen internament en no soc vàlida tal com soc ara, hauria de ser diferent. Per tant, si no soc vàlida, si la meva vàlua interna no hi és, la meva autoestima acaba en picat, d'acord? S'entén? No sé si m'estic liant molt, m'agradaria que entenguéssiu el concepte. Perquè jo des d'aquesta perspectiva trobo que és molt més ràpid guanyar autoestima. Justament quan em poso a treballar amb algú o amb el curs online. Amb el curs online, per exemple, comencem per ordenar la ment i per totes aquestes històries que te conta la ment, perquè com més sàpiguis que la ment opina, xerra tot el dia, però això no t'ho has de creure a rajatabla, no és la Bíblia, ho pots canviar, i el saber distingir aquestes opinions del que tu vals profundament o legítimament, doncs et serà molt més fàcil construir aquesta autoestima des de dins, no des del que succeeix a fora i des de tot el que hi ha a fora, sinó des de dins, des de tu mateixa. Llavors serà una autoestima amb estructura, sòlida, no es tambalejarà, segur, perquè per molt forta que estigui sempre poden succeir coses a la teva vida que siguin molt potents, molt desagradables i que es vegi tambalejada, no? Però tampoc té res de dolent, també si ens acceptem que som vulnerables
I doncs d'acord, doncs soc vulnerable. Jo tinc tota la fortalesa que tinc, que puc tenir fins ara, perquè ho estic fent el màxim de bé que puc per tenir la millor fortalesa que tinc, però pot ser que vingui alguna tempesta externa i que em tambalegi. Pot ser perfectament, d'acord? Llavors, t'estava parlant també de que aquesta fortalesa et naixerà d'acceptar-te tal com ets i et naixerà de que cada vegada que identifiquis una lluita com això hauria d'haver-ho fet diferent o el que sigui, doncs primer et deixis sentir el que sents. I no és un exercici fàcil ni agradable, perquè a vegades deixar-te sentir el que sents és molt dolorós, però és un camí ràpid. I deixa'm dir-te amb això del camí ràpid, que és una... A veure, és com un impàs ràpid, però és molt més llarg i al final el patiment el que fas és allargar-lo quan el que estàs fent constantment és lluitar amb tu, perquè estàs tot el dia en lluita amb tu, tot el dia amb tu i potser amb tot el que t'envolta, no? Llavors també estàs en lluita contra, no sé, contra la teva feina, contra els teus amics o la teva família, el que et diuen, la lluita està a tot arreu. Llavors, això ja és patiment, ja no és dolor, ja no és el dolor de ai, quin mal em fa sentir el que sento, no m'agradaria sentir el que sento, però és el que estic sentint, però és un dolor que et permet créixer. No és un patiment que el que fa és enfonsar-te. Per això, el post d'avui em deia que es necessita coratge. També, no? El coratge és això que ens acompanyarà a deixar-nos sentir el que sentim de forma honesta, sense enganyar-nos, que això ens costa molt també, i dir, d'acord, doncs, fixa't, m'hauria de sentir feliç per la vida que tinc, perquè ho tinc tot, m'hauria de sentir feliç. Però, honestament, no em sento feliç, d'acord? I deixar-te sentir el dolor de que no es correspongui el que vols amb la realitat, d'acord? Al final és això, si el que vols es correspon amb la realitat, no tens de dolor, ets feliç. Llavors, és plaer, no? I simplement aquesta sensació t'està dient no es correspon el que vols amb la realitat. I el dir-te hauria de ser feliç amb el que tinc, t'estàs dient a tu mateixa no soc vàlida perquè el que sento no és vàlid, no és legítim, perquè m'hauria de sentir d'una altra manera. D'acord? Sí? S'entén? Pregunteu-me. Pregunteu-me i no tingueu por de fer-me una pregunta que sembli que no tingui sentit o que sigui, ¿vale? Aquí estem per aprendre i per créixer. Llavors, el regal d'alliberar-nos de l'orgull o d'aquesta necessitat de defensar el que jo penso, el que jo sento, el que jo vull acabar de ser i es passa, aquesta necessitat de defensar-ho em fa vulnerable, em fa més dèbil, perquè a la que em critiquen em sento atacada, m'he de defensar. L'altre camí és soltar la necessitat de defensar-me. I ara diràs, vale, Glòria, és fantàstic, és molt bonic, t'ha quedat preciós, però jo com em desfaig de la necessitat de defensar-me, d'acord? Doncs al mapa de la calma tenim una de les eines, per mi és de les més creatives i divertides. Hi ha persones que la utilitzen molt, els encanta, que és l'eina de soltar el boli. Hi ha altres persones que no els hi va tant aquesta eina, però va molt bé, encara que no te la creguis, aquesta eina, perquè a vegades dius, bueno, és que no crec que em funcioni. Però moltes vegades et dic que la nostra ment no funciona tant amb la raó, i dic la ment inconscient, no funciona tant amb la raó, sinó que funciona molt bé amb metàfores. I el cos és una gran via d'accés a l'inconscient. Per això, aquesta eina de soltar el boli, treballem amb una metàfora i treballem amb el moviment del cos. Perquè tu amb el cos t'expresses també. I no només t'expresses de dins cap a fora, sinó que també t'expresses cap a tu. Està sorgint un moviment muscular que té uns patrons i té unes memòries i hi ha molta informació en un sol moviment. Hi ha uns treballs molt bonics que es fan d'anatomia emocional, que el que fas és agafar un moviment i escoltar-lo i deixar-te sentir la informació del moviment, però és el moviment, i si t'hi fixes, cadascú construeix els moviments de manera diferent. I és molt bonic treballar amb com construeixo jo un moviment. Hi ha un exercici molt xulo
que Susana, veig que m'estàs mirant, corregeix-me si m'equivoco, no sé si el tinc pujat al curs online, si no us el pujaré perquè és molt bonic, que és un per saber com dones i com reps. I justament el que faig és agafar el cos i crear la corporalitat de jo com expressaria el donar. Doncs potser donaria així. O hi ha gent que fa, doncs jo dono així. O hi ha gent que, pum, t'agafa i et dona així, no? I el rebre igual. I tu com rebries? Doncs hi ha gent que es posa a rebre a tope i amb una sensació de gozo, i hi ha persones que el rebre se senten superincòmodes i al construir el moviment se n'adonen que és molt dolorós aquest moviment. Doncs el cos té aquest poder. Té el poder de parlar-te del que hi ha aquí i ara i del que hi ha també a les memòries corporals, i per això l'eina de soltar el boli el que fem és agafar un moviment i utilitzar la nostra corporalitat i la metàfora de soltar allò al que ens estem aferrant. Llavors, t'explico l'eina en 2 minutets, perquè és molt senzilla. I al final, l'eina de soltar el boli només fa que preguntar-te. Al post d'ahir et deia, què prefereixes, tenir raó o tenir pau? No ho tenim al curs? Doncs ho pujaré, perquè és un exercici molt xulo. Recorda-m'ho, Susana, tu que estàs a tot. Farem, mira, una de les primeres classes que farem al curs online, que ara estem iniciant el curs online amb acompanyament, amb classes setmanals com aquesta, però més profundes. El que farem serà treballar el donar i rebre, que és molt bonic. És com vivim aquesta energia del donar i del rebre, a on se talla, si se talla el donar, si se talla el rebre, etc. Ja ho farem. Llavors, les alumnes de ioga ja l'han fet més d'una vegada. Si per aquí hi ha alguna que m'està veient que sou alumnes de ioga, l'hem fet aquest exercici de donar i rebre. Llavors, com va aquesta eina del boli? Doncs és molt simple. Agafes un boli, jo li dic l'eina de soltar el boli, no sé com es diu originàriament, perquè ni me'n recordo d'on la vaig treure. No sé si la vaig treure del llibre que te dejaré o d'algun anterior, perquè va de soltar. Al final va de adonar-te amb què estàs lluitant i soltar la lluita. Però, més enllà d'això, també el que volem és que hi hagi moviment, que sortim de l'estancament, perquè quan ens quedem estancades amb alguna cosa, llavors és quan apareix o dure el patiment. El dolor que m'està fent que em mogués es converteix en un patiment que em queda allí travada. Llavors, més enllà de soltar o no soltar allò al que t'estàs aferrant, aquesta eina et permet també sortir de l'estancament. I fixa-t'hi que aquest sí, per exemple, un dels temes del curs online, que parlem del yin i el yang i de les dues energies i que emmalaltim quan ens quedem estancades, aquesta eina també és fantàstica per sortir de l'estancament i que hi hagi transformació. És com un riu quan es queda estancat es comença a podrir. Doncs el que volem és que no es quedi res estancat, sinó que es pugui moure, pugui fluir, pugui avançar, es pugui transformar. D'acord? Llavors, agafes un boli, el que sigui, i no ha de ser una marca especial ni res, agafes un boli i tota la teva consciència la poses amb que aquest boli és aquesta lluita que estàs tenint. Per exemple, imagina que quan jo opino que hauria de ser feliç amb la vida que tinc, però no soc feliç, el que estic necessitant que passi és necessito ser feliç amb la vida que tinc. Aquí tenim una lluita, perquè no soc feliç, necessito ser feliç. Des de la necessitat, estem intentant construir aquesta felicitat des de la necessitat. Aquí hi ha resistència, d'acord? I el que pots fer és dir, d'acord, doncs ara poso tota la meva consciència, tota la meva intenció en que aquest boli és la meva necessitat de ser feliç amb la vida que tinc ara. I et fas la pregunta següent. Prefereixo mantenir aquesta lluita? Prefereixo mantenir aquesta resistència en la meva vida o prefereixo ser lliure? I aquí ve lo interessant. Lo interessant és que et deixis sentir si la mà et permet soltar el boli o si estàs tan aferrada que hi ha alguna cosa que t'ho impedeix. I aquesta és la màgia d'aquest exercici. Perquè et deia, el cos et parla de lo que hi ha i et parla de l'inconscient. I potser tu, de forma conscient o raonable, dius, bueno, doncs evidentment, vull ser lliure. Però no ets conscient del que t'està impedint
a accedir a aquesta llibertat o soltar això al que t'estàs aferrant. Per tant, aquest exercici, lo interessant és que el facis amb calma, amb intimitat i et deixis sentir realment el que sents. I dir, quan et facis la pregunta honestament de prefereixo mantenir aquesta lluita de hauria de ser feliç amb la vida que tinc o prefereixo ser lliure, que siguis honesta i diguis doncs no, perquè és que jo opino que hauria de ser feliç. Aquesta podria ser una de les barreres que t'impedeixin soltar aquesta lluita i, en definitiva, ser feliç, també. Perquè, en realitat, quan no necessites ser feliç amb la vida que tens, és que ja ets feliç. Sí? Llavors, en aquest cas, el que faríem és, jo poso tota la meva intenció amb aquest polis, la meva necessitat de ser feliç, i tu te n'adones que només obrint la mà el boli cau. Llavors el que fas és, aquesta necessitat l'estic sostenint jo i jo puc triar soltar-la. Llavors és qüestió de dir, d'acord, prefereixo mantenir la lluita, prefereixo ser feliç. I a veure la mà què et diu. La mà que et diu vol dir, deixa't escoltar si la mà es vol obrir o hi ha alguna cosa que li està impedint obrir-se. Si la pots soltar i obrir, uau, fantàstic, i et dones uns instants per deixar-te sentir el que sents un cop has soltat aquesta lluita. A vegades la sensació és agradable i dius, ai, sí, em sento més lliure. A vegades la sensació no és agradable. I aquí també l'interessant és que et deixis sentir el que sents de nou, perquè potser el que apareix és por, perquè dius, i si sóc feliç amb la vida que tinc? I si resulta que ja en tinc prou amb la vida que tinc i llavors, no sé, potser no voldré fer res més o el que sigui, d'acord? Aquesta, per exemple, és una de les històries que jo tenia quan tenia la botiga. I jo em vaig estar un munt d'anys obligant-me a que la botiga m'agradés i obligant-me a seguir a la botiga perquè hauria de ser feliç, perquè tinc un negoci propi, perquè tinc clients, perquè tal. Està anys dient-me, hauries de ser feliç amb aquesta botiga que tens, que és teva, que no tens jefes, que tal. I al final va ser com, doncs mira, que no soc feliç, que d'acord, que potser hi haurà persones que serien felices amb la meva vida, però jo no. Llavors, aquí és on et dona l'oportunitat, aquesta eina, d'adonar-te'n d'on estàs lluitant i de dir, i d'on estan les teves històries. En aquest cas, la història era aquesta, de dir, és que si soc feliç a la botiga, no voldré fer res més. No? És com, em faltarà la il·lusió o el somni. Era com, què volia dir més enllà? És com, llavors, què vol dir? Que no tinc cap somni. I si no tinc cap somni, què vol dir? Que soc, jo què sé. Per això et dic, posa't el barret d'exploradora perquè amb aquesta eina comences a descobrir coses sobre tu. I algunes, doncs, potser no són les que t'esperaves. En tot cas, si resulta que no has pogut soltar aquest boli perquè hi ha una part de tu que diu no, ni de conya, jo prefereixo seguir pensant que hauria de ser feliç, no vull soltar aquesta lluita. Llavors pregunta't, què t'està impedint soltar aquesta lluita? Què passaria si la soltessis? Llavors et sortirà alguna altra història. En realitat, la gràcia d'aquest exercici és que vas com estirant el fil d'aquests pensaments que estan lligats entre ells i d'aquestes creences i estaràs descobrint el teu mapa mental. Sempre et dic, no veus la realitat tal com és, la veus des del filtre que tens, des d'aquestes ulleres que portes posades, que són el teu mapa, que hi ha creences, hi ha valors, hi ha les necessitats, hi ha normes. I dintre de tot això, el que faràs amb aquesta tècnica és descobrir molt parts del teu mapa. I llavors, si les descobreixes, pots dir, ostres, doncs és que jo en realitat, com dèiem ahir, doncs mira, prefereixo no tenir raó. És igual, solto la necessitat de tenir raó. Aquesta també és una de les fantàstiques per soltar. Solto la necessitat de tenir raó. I de deixar-te explorar què passa si solto la necessitat de tenir raó. Si la pots soltar i t'alliberes, és què prefereixes, tenir raó o ser lliure? I diguessis, doncs mira, sí, vull ser lliure i deixar-te sentir que hi ha. Perquè dintre del, doncs mira, prefereixo tenir raó, aquí podríem indagar el meu mapa mental, què creu que em regala el tenir raó. Tot ho fas amb una intenció positiva.
tot, encara que et sembli l'acció més absurda del món. Tot ho fas amb una intenció positiva i tot ho fas per anar cap al plaer o fugir del dolor. Per tant, pot ser que diguis, és que no puc renunciar a la necessitat de tenir raó. Per què? Doncs perquè si no tinc raó, potser no valc. No? Aquí podria ser que estigués unida i estigués vinculat el tenir raó amb llavors tinc valor. Si no tinc raó, llavors no tinc valor. Vale? Tot això són oportunitats de creixement, oportunitats d'aprenentatge i oportunitats de superar els teus límits. No? Amb aquesta eina és molt bonic perquè descobreixes els teus límits mentals, que d'una altra manera costen molt de veure. Vale? Us convido a que reviseu el vídeo de nou, practiqueu i m'expliqueu com us ha anat aquesta eina. Evidentment, si tens ganes de practicar-la o si tens ganes de profundir en aquesta tècnica i totes les tècniques del mapa de la calma, doncs ara mateix estem en plena entrada al mapa de la calma en viu. Al mapa de la calma en viu el que fem és classes com aquesta, però més estructurades i més profundes, i el que fem és anar practicant totes les eines per arribar a la calma des de tu mateixa. Totes aquestes eines per construir l'autoestima i l'autoconfiança, però des de tu, no des dels agents externs. I llavors sí, com gestiono els agents externs, el que m'està passant fora de mi, perquè la pau és per recuperar-la, no? Quina part de mi se m'està queixant i quina part de mi necessito escoltar, atendre i reordenar. No ens volem carregar les parts de nosaltres que es queixen, perquè ens carreguem l'autoestima. Les volem escoltar, les volem atendre i les volem reordenar, simplement. Llavors, les nostres parts que anem reordenant, ens van reconstruint a nosaltres. Si nosaltres volem lluitar contra aquestes parts, ens deconstruïm, no? Perdem força, perdem el poder. Vale? Iolanda diu, però quan aquestes necessitats et porten patiment, és absurd voler tenir-les. Exactament. Aquest és el punt al que volem arribar. És el punt de dir, aquesta necessitat és absurda, prefereixo alliberar-me'n. Vale? Però tingues en compte també que hi ha necessitats que les tenim. Quan parlem de les necessitats bàsiques, hi ha 6 necessitats que les tenim i que el nostre sistema nerviós les cataloga de si no tinc això, la meva supervivència està amenaçada i per això també ho patim tant. A vegades dius, no m'agradaria necessitar el que sigui, tenir raó. Per exemple, no m'agradaria necessitar tenir raó, però és que ho necessito. Llavors, això només està parlant de com està el teu mapa, de que el teu mapa mental està muntat així. Per això ho podem canviar. La gràcia és que t'ho prenguis com un descobriment, com has descobert un tresor, perquè has descobert una part que pots transformar i dir, ostres, fixa't com està funcionant fins ara. Necessitava tenir raó perquè el meu valor depenia d'això. I que puguis decidir conscientment què faig amb això. Ho vull mantenir, vull seguir necessitant tenir raó o qualsevol altra necessitat, o prefereixo alliberar-me d'aquesta necessitat. Això es pot fer. I no és tan complicat com pugui semblar. Ara sembla algo complicat, però no és tan complicat. I, evidentment, però us convido també a que si teniu la necessitat d'alguna cosa i una necessitat que no voldríeu tenir, com per exemple que diguis, doncs mira, és que a mi m'encantaria poder viatjar sola, però necessito viatjar amb algú. I t'enfades perquè necessites anar amb algú i perquè no pots anar sola. Si t'enfades, d'acord, deixa't sentir l'enfado, no dic que no t'enfadis, sinó que, d'acord, m'enfado perquè en realitat a mi m'agradaria, no? Accepta-ho d'aquesta manera, de dir, a mi m'agradaria no enfadar-me per això, o a mi m'agradaria no necessitar ningú per fer un viatge, però ara mateix el necessito. D'aquesta manera ja estaràs baixant el nivell de tensió i el nivell de lluita. I després, a partir d'aquí, pots anar a veure què està passant, perquè necessito aquest algú. Què significa? O per la meva ment necessito algú per viatjar perquè potser no te sents segura o no et sentiries protegida. I la teva ment ja saps que està obsessionada amb la supervivència, si creu que és una amenaça, el que fa és dir-te no, ni hablar, tu sola no vas. Llavors són aquestes coses que les podem anar descobrint i les anem reordenant. Amb tot el carinyo i tota la paciència amb nosaltres, com si fos un nen petit.
que estigués aprenent, doncs ara el que passa és que hem après un munt de coses que potser no ens serveixen i les hem de reaprendre. Però no ho has fet amb una mala intenció, sinó que ho has fet la millor manera que sabies. En el moment que ho vas aprendre així, era la millor opció. D'acord? Molt bé. Finalment, dir-vos que soltar l'orgull el que et permetrà és que no hagis de defensar res perquè no dubtes del seu valor. ¿Vale? En realitat, l'orgull ens està parlant de por. Ja saps que només hi ha dues eleccions, si ens posem més espirituals. Només hi ha dues eleccions, l'amor o la por. I l'orgull m'està parlant de por, no m'està parlant d'amor. No m'estic estimant quan estic defensant alguna cosa per orgull, sinó que tinc por de perdre-ho o tinc por de que el seu valor no sigui real. Estic dubtant del seu valor. D'acord? Per això, atentes si us apareix aquesta part orgullosa de vosaltres, que segur que apareix, que tothom tenim aquestes parts de nosaltres en què no estem del tot segures i ens apareix l'orgull. Doncs d'acord, doncs dir, ostres, fixa't, amb aquesta part m'ha aparegut l'orgull, doncs d'acord, doncs m'encantaria no tindre'l, però el tinc. Vale? Molt bé. Us penjaré el vídeo a l'Instagram, avui el tindràs tot el dia aquí. A Facebook el tens, se queden allí ja gravats. Al Viatge a la Felicitat Conscient, que és un grup privat que pots demanar entrar, i aquest també potser que et pugi als vídeos d'Instagram, a l'IGTV. I res més, practiqueu l'eina de soltar el boli, pregunteu-me si teniu dubtes o comenteu bé què heu descobert amb aquesta eina de soltar el boli, perquè és màgica, és superdivertida. Pren-t'ho com un joc. Et diria que t'ho prenguis com un joc perquè serà molt més divertit, d'acord? I si vols saber més tècniques per construir la calma des de tu mateixa, vols descobrir aquest mapa de la calma i vols començar a caminar per ell, el divendres passat vaig fer una classe gratuïta que si no l'has vist encara me pots enviar el teu correu i el teu nom i te l'enviaré al correu i podràs veure el camí iniciàtic al mapa de la calma, que són les primeres passes perquè ja comencis a ordenar la teva ment, el teu foco, el que pots controlar, el que no pots controlar, posar el teu GPS mental a lloc perquè et porti a on vols anar i no a on no vols anar i ja pots començar a fer passes, d'acord? I si després et ve de gust continuar, doncs ja saps que em tens aquí per continuar o bé amb sessions individuals o bé amb el curs online, que així ja ho fas tu al teu ritme preguntant-me tot el que necessitis, d'acord? Ens veiem la setmana que ve i la setmana que ve et dic que faré una entrevista a la Olga, que és una de les alumnes del curs online, que va agafar el curs online perquè ella tenia molta ansietat i patia ansietat des de feia molts anys, i molts anys són més de 20, i amb el curs online ha sabut com gestionar la seva ansietat. I de fet, està tan contenta que em va dir, escolta'm, vols fer una entrevista i explico com ho he fet? I jo li vaig dir, evidentment. Així que la setmana que ve veureu com s'ha fet la Olga amb les eines del mapa de la calma per gestionar la seva ansietat i tenir-la dominada. Vale? Susana diu, així és la vida, un joc, fluint i gaudint de les petites cosetes. I tant. I el bé que viuríem si gaudíssim més d'aquestes petites cosetes. Bon cap de setmana a tothom i ens veiem la setmana vinent. Una abraçada. T'encantarà escoltar-la. Doncs aviat et faré una entrevista a tu, si vols, també. Que tu també has fet un gran camí o estàs fent un gran camí a la calma. Si en tens ganes, ja ho saps. Bon cap de setmana a tothom. Ciao, ciao. Adéu.